Has escoltat la cançó famosa? Sí, sí, òbviament. Sí. No, no, no vull parlar del tema, no, no, no crec que, que toqui. Eh, jo crec que la, la les persones al final tenim una responsabilitat, sobretot els, els que són pares, eh, d'intentar protegir els, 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 teus fills. I a partir d'aquí no, no, no vull dir més al respecte, cadascú, doncs... Eh, pren les decisions que creu oportunes i, i no, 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 tinc ganes de, de, de parlar més del tema perquè crec que al cap i a la fi l'únic l'únic que vull és, és, és que, que...